La biomarató, bàsicament, és una competició amistosa de ciència ciutadana. El que intentem és, al llarg d'un cert període, en aquest cas fonamentalment l'estiu, engrescar la gent a que s'animi a reportar el màxim d'observacions en diferents llocs d'on estan passant les vacances, sobretot. El que intentem, d'alguna manera, és fer un repte de en quina província trobem més observacions marines. Si a Tarragona, si a Barcelona, si a Girona, poden ser algues, poden ser peixos, poden ser crustacis. En general, el que volem és que siguin organismes costaners i, sobretot, bàsicament, marins. Sempre reportem o bé una fotografia o, en alguns casos, si també es vol, es pot reportar so. Si tu sents un ocell, sents un insecte. Òbviament, en el cas de sota l'aigua, necessites càmeres que es puguin mullar. Ja no necessites gaire més, perquè tu vas fer les fotos, si saps el que és, ho apuntes, i si no saps, ho demanes a la comunitat i la comunitat t'ajuda. Tenim una plataforma que s'anomena Minca. Minca, bàsicament, és com una xarxa social, però, en canvi, aquesta té unes certes finalitats, si voleu, de coneixement. El que ens interessa, al final, és saber on s'ha fet la foto, quan s'ha fet aquesta foto i, òbviament, què és aquesta foto. Hi ha moltes coses, molts de raconets. I llavors, sobretot en el macro, no veuràs tu el mateix que jo. Tu diràs, ei, mira que és el que acabo de veure, que això és raro, i al revés. Llavors, com més estem a l'aigua, millor. A més, quan tu penges alguna dada de coses que tu no tens massa clar el que és, hi ha gent que tu diu, mira, doncs això és l'altre, vull dir que t'ho corregeixen. La biomarató enganxa, perquè tu estàs veient una biodiversitat sota l'aigua que en cap cas els millors dels seus somnis et podries imaginar. Per exemple, l'any 2023 vam trobar per primera vegada aquí a Catalunya el cranc violinista del tànger, que és una espècie que viu a les costes atlàntiques i que en el Mediterrani només havia estat citada tota la zona contigua a l'estret de Gibraltar. Per tant, va resultar ser la cita més interna a la part mediterrània occidental i la primera a Catalunya. La biomarató l'hem començat aquí a Catalunya, però ja l'estem expandint a diferents llocs d'Europa. Aquelles dades que acaben assolint un cert grau de validació, és a dir, que ens hem posat tots d'acord de quina espècie es tracta, es pugen a repositoris globals. Què vol dir això? Que gent que, per exemple, faci estudis de gran escala, què passa en tota la Mediterrània o què passa en tot el món, puguin accedir a aquestes grans bases de dades i puguin extreure aquestes dades. Quan vam començar amb les platges urbanes, la gent pensava, què trobareu aquí? 4 pedres, 4 blocs de ciment i 4 plàstics, no? Doncs ens hem trobat que no, que de fet les platges urbanes poden tenir un contingut d'espècies, o el que se'n diu la riquesa d'espècies, sorprenentment alt. Tot això, per exemple, vam aconseguir que ens transmetés a l'Atles de Biodiversitat de l'Ajuntament de Barcelona, que prèviament només tenien dades terrestres i sempre es parlava del verd de la ciutat i ara li hem posat la component blava. Jo soc psicòloga, llavors no tinc gaire coneixement de les espècies, però sí que m'ha sobtat i m'he anat formant amb les persones participants de la quantitat d'espècies que hi ha a Barcelona de vida marina. Yo, por ejemplo, vengo del mundo de la fotografía y lo que más nos gusta es el tema macro, o sea, cualquier bicho pequeño que puedas buscar, identificar y además poder contribuir, ¿no? Que es algo que no se ve normalmente. El 2021 se sabien moltes més coses, per exemple, del que hi havia a l'Antàrtida, del que hi havia aquí al davant. Quan més coneixes, més estimes. I això jo crec que és la base per poder començar a plantejar-nos noves formes d'aproximar-nos, si voleu, a la gestió dels espais naturals i fer-ho d'una manera més sostenible.